Estoy conectando con el más allá de más acá de un poco más allá perquè lo veo. Els meus amics perduts. Aquí ja no puc trobar mai més perquè em munten una fila èpica i em denuncien. Estic connectant amb el més enllà. Montserrat Rusri, Redrum, Rusribas, Montserrat Rusribas. La teva àvia li estic olorant les calces, ja té 3 anys i està fent l'última regla. D'aquí 3 mesos, la teva mare comença a sentir la... Oh, rellotge biològic! Que vas a néixer! Montserrat! Avui tindràs una ocasió de mort. Evita els taxis! Montserrat!